es voti. Llavors, jo, com que no he tingut ocasió de comentar el tema de lo del Financial Times... Sí, no, i tant, i tant. Ara mateix ho recuperem, que efectivament jo recordava. No sé si puc comentar-ho ara. I tant. Sembla que voleu comentar tots. Doncs no, he entrat un moment a l'article del Financial Times per veure exactament què deia. No hi ha cap oferta de pacte fiscal, de concert, de sistema. El que diu és una cosa que ja s'està fent. Que es reformi el sistema de finançament de manera que Catalunya tingui més diners i sempre dins de la Constitució. I vull recordar que la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut va deixar claríssim en la part de finançament era només interpretativa, perquè la retallada ja s'havia produït abans, no?, a les Corts, però va deixar claríssim que una relació bilateral en l'apartat fiscal Catalunya-Espanya era inconstitucional. Per tant, primer de tot, matisem, no està oferint el concert ni està oferint el pacte fiscal, només parlar d'una cosa que ja està sobre la taula, ja hi ha un comitè d'experts que estan parlant de reformar el sistema de finançament autonòmic perquè toca. I després, com diu el Financial Times, sembla que el govern espanyol està fent política del carrot and stick, és a dir, pal i pastanaga, doncs jo diria que, més aviat seria la pastanagueta. I en qualsevol cas... no és una qüestió de diners. Ara ja no. No. Ni ho ha estat mai exclusivament. Els diners formaven part d'un tipus de tracte de subordinació i sense sobirania, sense ni tan sols cosobirania. Però durant tota l'època del peix al cova, per simplificar-ho molt, no era una qüestió de diners? Perdona, estem parlant del moviment que hi ha des del 2012. No, jo et preguntava, però tu dius, no ho ha sigut mai. Tu vols dir no ha sigut mai ara? No ha sigut mai des que ha començat aquest moviment del 2012 de la manifestació demanant la independència i el moviment que venia de baix des de l'època de les consultes populars, que van començar amb Arenys de Munt, i des del fracàs, diguéssim, tot va començar amb el fracàs de l'Estatut. És un element més, però que és un element que s'ha de contextualitzar en un tipus de relació en què no podem fer polítiques, no tenim sobirania, no podem prendre decisions ni de caràcter polític ni de caràcter econòmic, i acaben tenint una conseqüència directa sobre la vida de la gent, com ha vist avui el senyor Carod Rovira, que ha tardat el tren amb el que venia de Tarragona, doncs 30 minuts. Això és evident, però... I, a més a més, anunciant que anava en direcció Tortosa, diguem. Però, en qualsevol cas, la resposta, el punt d'inflexió, és s'ha acabat, ja no volem negociar més sistemes de finançament autonòmic, en vam negociar 6, i cada vegada n'hem sortit igual d'esquilats. El que la gent ha plantejat des de la base i que finalment s'ha reflectit en els programes electorals dels partits polítics és que és l'exercici de la sobirania catalana, de l'exercici del dret d'autodeterminació de la nació catalana. I en aquest sentit, si això és així com diu l'Elisenda, sí que seria un canvi respecte a la perspectiva històrica, eh? Sí, perquè el que passa és que, diguem-ne, per part dels governants espanyols, sempre, quan han fet ofertes una mica ambicioses, és perquè ja no teníem més remei. Jo recordaria, per exemple, que a 1897, quan ja estàvem perdent la guerra de Cuba, van oferir l'autonomia als cubans. I els cubans van dir, ara ens ofereu l'autonomia després d'haver incomplert tot el que havíem pactat a San Juan. Ara no és creïble, ara ja anem per la independència. És a dir, hi ha un problema primer de credibilitat. Com em puc refiar del govern Rajoy, que, entre altres coses, ha incomplert el pobre Estatut de 1906 en tot l'apartat de les inversions a Catalunya. És a dir, s'ha permès el luxe d'incomplir una llei vigent i ara ens diu que ens farà una altra llei i ens l'hem de creure. És a dir, ha perdut tota la credibilitat. I, per tant, no es pot acceptar entrar en una persona que t'està enganyant, que et vol enganyar, perquè no està disposat a cedir amb allò que per ell és l'arma fonamental, entre altres coses. Les grans competències i els recursos. Llavors, ja estem en un altre nivell. Històricament, i m'agafo el darrer que acaba de dir en Borja, Espanya sempre fa tard. Sempre. És Cuba, però Cuba és la culminació de tot el d'abans. Cuba és la culminació de Mèxic, de Venezuela, de Xile, de l'Argentina, de l'Uruguai. És quan hi ha... els hi plantegen, diguem-ne, la possibilitat d'una certa autonomia, diuen, no, però si aquí ja no hi ha ningú que vulgui això. És a dir, això ens ho hauria hagut de dir fa 70 anys. Sorprèn que una persona d'un cert nivell, com és el ministre Guindos, primer, faci aquestes declaracions. D'entrada, no és seriós que les faci un diari estranger
i no un diari espanyol, o que les faci en seu parlamentària. Segon, sorprèn que a hores d'ara encara hi hagi qui es pensi que la gent que està al carrer per un pacte fiscal. La gent no surt al carrer perquè seria insultant. Si hem sortit al carrer, no hi hem sortit per diners. Hi hem sortit, evidentment, per democràcia, per motius de cultura i llengua, per motius de benestar, per motius de dignitat, per motius fins i tot de mentalitat, de cosmopolitisme, d'europeisme, de tot allò que Espanya no ens ha donat mai. I, evidentment, per aquesta dignitat també, doncs, en infraestructures i en un tracte financer que dintre d'Espanya no trobarem mai. Perquè aquest és l'altre problema. En aquests moments han portat les coses a un tal nivell d'irracionalitat, començant per aquella campanya dels centenars de milers de signatures contra l'Estatut. Jo recordo un reportatge de TV3 on preguntaven a unes senyores, la mar de ben vestides, del barri de Salamanca, que on anaven. Diu, vamos a firmar contra Catalunya. No contra l'Estatut, no. Contra els catalanes. Jo recordo, van dir contra Catalunya, contra Catalunya. Aleshores, esclar, quan han signat això, ara és impossible que cap dels seus acceptés un tracte singular, especial, diferent per Catalunya. Això ara, per part seva, ja no ho acceptaria absolutament ningú. Alguna cosa passa quan des dels estibadors del moll fins als socis del Liceu, la gent s'alça i diu prou. Quan això passa, és allò que el poeta Maragall en deia, això és un alçament, amb la diferència que aquest alçament és democràtic i nacional. A més, amb això que deia el Borja de Riquer de l'engany, jo vull recordar que fa dues setmanes hi va haver un acte molt transcendental que es va fer a Blanquerna, on van intervenir l'exministre Piqué, del PP, on va intervenir l'exministre Borrell, on va intervenir també el López de Burniol. El Luis Garicano. De Carrera són els autors d'un llibre. Sí, el Francesc de Carrera, que són els autors d'un llibre i que són uns referents intel·lectuals una mica tant del PSOE com del Partit Popular. Hi havia el Luis Garicano de Ciutadans, que estava de públic, i va anar fent tuits de tot el que deien. Sabeu quina és la principal conclusió que va treure aquesta gent i què és el que ens espera si perdem aquesta batalla? Doncs van dir que el problema, que això ho va dir el Piqué, no era que s'ensenyés en català a les escoles, sinó era el que s'ensenyava, i que el que calia era recuperar les competències d'educació. Això és el que van dir. Per tant, el que ens espera si perdem aquesta batalla no és... La recentralització... No és un pacte fiscal. No és una oferta? No, és muerto el perro, muerta la ràbia. Ells parteixen de l'anàlisi que hem enganyat, que hem manipulat i que la gent està abduïda, com diu un jutge, i per tant, com diu el fiscal general de l'Estat, i per tant, el que ve després és recuperar al màxim totes les competències que puguin. Això és el que ve després. Ah, i TV3, Home, perdoneu, i tant, però els mitjans de comunicació és la segona pota que es va esmentar en aquesta presentació. En aquests moments l'estructura d'estat més sòlida que tenim és TV3.